La Barcelona del sí, per mi, és també una Barcelona capaç de liderar la reconstrucció d'aquest espai històric, que és també un espai polític i un espai social magnífic, que és el de la Mediterrània. Sí a una Barcelona plural, a una Barcelona on puguem passejar, conviure amb els turistes i disfrutar de la nostra ciutat. Per mi, la Barcelona del sí és la Barcelona capital de la República Catalana. Sí a una Barcelona que pensi sobretot en els barcelonins. Sí a una Barcelona que pugui demostrar que es pot fer política d'una altra manera, de forma competent, de forma honesta i generant sinergies amb treballadors públics i amb ciutadania. I sí a una Barcelona on l'alcaldia pugui ser encapçalada per l'Alfred Bosch. Sí a una Barcelona de la cultura, de la ciència i de compromís pel nou país. Sí a una Barcelona inclusiva, que posa l'urbanisme al servei de tots els ciutadans. Sí a una Barcelona que defensa el dret a l'habitatge, que defensa el patrimoni, que defensa els comerços emblemàtics. Sí a una Barcelona que torni a creure en la justícia i en la creació, que ens aporti visió i ambició. Sí a una Barcelona d'esquerres, sí a una Barcelona capital d'un país. Sí a una Barcelona europea, de primera fila, una Barcelona creativa, connectada amb les corrents de noves concepcions econòmiques i socials. Sí a una Barcelona que generi oportunitats de futur. Sí a una Barcelona que lideri el camp de la salut i que sigui la capital dintre de la Unió Europea de la bioregió, Pirineus Mediterrànies. Sí a una Barcelona on tots els ciutadans, els que són d'aquí de tota la vida i els que hem arribat fa uns quants anys, puguem participar plenament de la vida municipal. Sí a una Barcelona capital de la República Catalana, a una Barcelona que ha de ser motor per la independència. Si no és així, no ens en sortirem. Sí a la independència.